Atenció, perquè avui el gran Germán dedicarà aquesta cançó de Bola de Drac a Moià. Estàs a punt, Germán? Vinga, va, som-hi, doncs! Veniu a Moià, quimpiles d'allà, està en un altiplà, respirareu aire sa. Veniu a Moià, per la C-17, entre Vic i Manresa, el millor que hi ha. Les coves del Coll és un gran lloc per flipar. Diuen emputegar-se en lloc d'ensopegar. Hi va néixer i va viure Rafael de Casanova i també el senyor Vinyes, pels niños i les niñes. És Moià, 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 un gran lloc! Rocs i terra roja, a la gent la torna boja. Un macarro de llaunota, Moià té una bona nota. És Moià, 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 un gran lloc! La gran fura dels bous és de Moià, capital del Gran Moianès. El mirador de la muntanya de la Creu, pots anar-hi amb cotxe, amb bici, també a peu. Veniu a Moià, quimbiles d'allà, està en un altiplà, respirareu aire sa. Veniu a Moià, per la C-17, entre Vic i Manresa, el millor que hi ha. Les coves del Coll és un lloc per flipar. Diuen emputegar-se en lloc d'ensopegar. Sí, senyor! Germán, moltes gràcies, eh? Gràcies. Que tinguis un bon... Bueno, t'esperem al programa de Cap d'Any, eh? Correcte, programa de Cap d'Any. A Calonja i el de I després el de que Calonja. faci falta campanades i a tot i plen, eh? Gràcies, Germán, gràcies!